tres osos, però el titella segurament no la coneixeu. Esperito saber la nit. Bravo! Hi havia una vegada una cabana molt bonica i acollidora on vivia una família d'ossos. Un dels ossos era el pare i era molt gran. Un altre era la mare i era mitjana. I l'altre era un osset petit, perquè era el fill. Un dia es van preparar unes tasses amb llet i cereals per esmorzar, però com que la llet era molt calenta, van decidir anar a fer un passeig pel bosc mentre es refredava. Hi havia una nena que feia un lloc van a collir flors pel bosc i va veure una cabana. Oh, quina cabana més bonica! Va veure que la porta era oberta i va entrar. Dintre de la cabana, la taula era parada amb 3 tasses de llet i cereals. Una de gran, una altra de mitjana i una de petita. No se't veu! Va veure que la porta era oberta i va entrar. Dintre de la casa hi havia 3 tasses de llet i cereals, una de gran, una de mitjana i una de petita. Va tastar la llet de la tassa més gran. Ui, com crema aquesta llet! Després va provar la tassa mitjana. Ui, aquesta dama està molt calenta. Finalment va tastar la tassa petita. És del seu punt boníssima. Tant li va agradar que es va menjar tota la llet amb cereals i va deixar la tassa ben neta. Després va anar a la casa també hi havia 3 tasses. Una de gran, una de mitjana, una de petita. I la nit tothom es va asseure a la cadira més gran. Aquesta cadira és massa alta. Després se'n van asseure a la cadira mitjana. Aquesta cadira és massa ampla. Després va anar a la cadira petita. És de la meva vida, em va perfecte. Ai! Però com que passava massa. Va anar a la sala on hi havia 3 fills, com tots els que havia vist a la casa. Un gran, un de mitjà i un de ben petit. El petit Susot es va seure al llit més gran. Aquest llit és massa gran. Després va provar amb el llit mitjà. Aquest llit també és massa gran. Finalment es va estirar al llit més petit i el va trobar tan tou que es va quedar completament adormida. Mentre ella dormia, van arribar els propietaris de la casa, que eren ni més ni menys una família d'ossos que van fer un passeig mentre preparava la llet. I l'ajudant va cridar ben fort. Algú s'ha begut tastat també la llet? L'os mitjà va cridar una mica més fort. Algú també ha tastat la meva llet. No callis. I l'os petit, plorant, va dir amb un fil de veu. Algú s'ha begut la meva llet amb No sabien fer res. Després van anar on guardaven les cadires. I què va passar aleshores? L'os gran va cridar enfurismat. Algú s'ha sabut el meu llit. L'os mitjà va cridar una mica més fort. Algú s'ha sabut la meva cadira. I l'os petit va dir plorar
parlant amb un fill a veu. Algú s'ha sabut a la pedra i l'ha trencat. Així preocupats, van començar a mirar per tota la casa, fins que al final van entrar a l'habitació on dormia l'Arius d'Or. L'Arius més gran va dir: Algú s'ha ajagut al meu llit. L'os mitjà va cridar una mica més fort. Algú també s'ha ajagut al meu llit. i al mirar els dits més petits van trobar l'Arius d'Or dormint, i l'ocell petit va cridar, desconsolat. Algú està dormint al meu llit. L'Arius d'Or es va despertar i al veure els tres ossos tan enfadats va saltar del llit corrent. I amb el crit els ossos també es van espantar. Van sortir corrents. Des de llavors, encara avui dia, es diu que si t'hi fixes en qualsevol lloc, pots trobar l'Arius d'Or corrents davant d'uns ossos i els ossos corrents darrere de l'Arius d'Or.